Hola, soc Andrea i avui us vaig a presentar Barcelona. L'índex, la ubicació, la història, cultura i esports, monuments i llocs d'interès, festes, gastronomia i l'hotel. La ubicació. Barcelona està situat al nord-est d'Espanya. La història. Ací tenim una imatge de l'era quan governaven els romans. Això és una porta que utilitzaven antes. Ahí està el mapa dels romans també. El mapa de quan governaven els musulmans. I això és la Gran Manzana. Cultura i esports. És un àudio de Montserrat Caballé. Ah, que està el vídeo. Dóna-li. I Freddie Mercury. Dóna-li. De Barcelona 2012. Els campions. Ja. En cultura i esports podem trobar un quadre de Joan Miró. Això és la Sagrada Família de... No me recordo el nom. Bueno, de Gaudí. Este es un cuadro de Dalí. I ahí està Montserrat Caballé, que també va faltar fa un any. En esports podem trobar. Bueno, este és l'escut que utilitzen tots els esports de Barcelona. Tant com balonmà, bàsquet, hoquei sobre herba i futbol. Monuments. Està el Camp Nou, la Casa Gaudí, El Parc Güell. el Parc Güell, no trobaven el nom, i la Sagrada Família. Festes. Està el Festa Dia Nacional de Catalunya, Sant Jordi i la Muixaranga, però no sé com es diu allí. Un moment. Són els castellets aquí en Barcelona i ahí és una festa molt típica, però que no, tampoc no recorden. Bueno, doncs pareixen els gegants, Els no? gegants, sí. La gastronomia. Tenim els vikings, els calçots, el pa amb tomaca i La crema la catalana. crema catalana, això. L'hotel. Iupi! És Anem que a... això és pel programa, no Ja te ho sé. preocupes, no te preocupes. Anem a allotjar-nos en el hotel Gran Via i així pues, tenim Una habitació. Molt bé, molt bé. Gràcies per la vostra atenció. Molt bé. Gràcies per la